Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ja disposa d'un full de ruta en matèria de capacitats diverses i accessibilitat. Es tracta d'un pla local que proposa accions en xarxa i transversals amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. El document és el resultat de la feina feta en el marc de la taula local de capacitats diverses i accessibilitat. En parlem de seguida. Abans, però, tenim el sumari. HealthUp és una de les dues empreses terrassenques que participa en la 11a edició del Mobile World Congress. Desenvolupa aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. Carros, carruatges i cavalls han desfilat aquest diumenge per l'avinguda Josep Tarradellas i la Rambla en els Tres Tombs. Una geneta ha caigut des d'un cavall i un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques l'ha evacuada. El Terrassa Futbol Club agreuja la crisi amb la derrota contra la Muntanyesa per 0-1. El conjunt de José Luis Duque, però, ha merescut, com a mínim, puntuar en un bon inici de partit. El descens es manté a 5 punts. Atlètic i Club Egara guanyen, patint, el tennis i el Taburiente. Els de Can Sales han derrotat l'equip càntabre per 2-1, remuntant un marcador en contra. Els ratllats s'han imposat per idèntic resultat a Canàries. Ja està enllestit el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat de Terrassa. El pla proposa accions en xarxa i transversals amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa ja disposa d'un full de ruta en matèria de capacitats diverses i accessibilitat, des d'ara i fins al 2020. Es tracta d'un pla local que proposa accions en xarxa i transversals amb tots els serveis municipals i amb les entitats i organitzacions de la ciutat. El document és fruit del treball fet en el marc de la taula local de capacitats diverses i accessibilitat. Aquest ens aplega representants municipals, així com dels col·lectius relacionats amb aquest àmbit. La taula el va aprovar el dimarts passat i dijous es va presentar en comissió informativa per tal que pugui sotmetre's a votació en el proper ple. Els principis del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i l'Accessibilitat passen per garantir una qualitat de vida real i efectiva per tothom, així com els drets de les persones sense cap mena de distinció. El document també es regeix per la inclusió plena i efectiva en tots els àmbits de la vida, l'accessibilitat universal i el treball col·laboratiu i transversal. A partir d'aquí, el document planteja 112 accions concretes agrupades en 10 línies estratègiques. Mina d'Aigües de Terrassa recorrerà la desestimació del recurs contra el nomenament del comissionat per l'aigua assignat per l'Ajuntament, Joan Gaia. La companyia considera que la valoració que ha fet Joan Gaia del cost de liquidació de la concessió no és correcta perquè es basa en una informació incompleta. Per això Mina considera que Gaia continua desenvolupant unes funcions que no podria fer com a comissionat i encara menys com a assessor a l'alcaldia. Els serveis jurídics de Mina aconsellen seguir endavant amb el recurs perquè encara consideren vàlid interposar un contenciós en contra del nomenament de comissionat com a personal eventual de confiança o assessorament especial, segons diu el decret d'alcaldia. Segons la companyia d'aigües, les funcions atribuïdes a Gaia excedeixen els límits de personal de confiança i es troba en una situació de manca d'imparcialitat per desenvolupar les funcions assignades. Terrassa en Comú acusa l'equip de govern d'haver triat un pacte amb Ciutadans per evitar-se la vergonya de rectificar la seva proposta de compra d'autobusos. La confluència d'esquerres assegura que els socialistes han volgut estalviar-se l'esforç de treballar per consensuar una proposta progressista per al partit. Les prestacions ambientals dels híbrids són indubtablement millors, molt menys contaminants i més eficients. A més, segons els líders de l'oposició, Ciutadans s'ha deixat enganyar amb contrapartides absurdes i donarà suport a un govern que defineixen com a decadent i sense criteri. Terrassa en Comú considera que el PSC hauria d'haver reconegut el seu error polític i esforçar-se per defensar una alternativa més saludable per a la ciutadania. Segons la formació, el problema no ha estat la discussió d'aquest dictamen, sinó la nefasta gestió del govern d'anys anteriors en aquest àmbit. Això, segons TEC, farà que la renovació de la flota d'autobusos no es produeixi fins al proper hivern, amb el risc d'avaria greu o d'incendi que pot suposar en els vehicles més vells.
ens esperem. Avui ha començat a Barcelona una nova edició del Mobile World Congress, el Congrés de Telefonia Mòbil. La presència terrassenca la protagonitzen dues empreses, una empresa jove formada únicament per 9 treballadors. Es diu HealthUp i treballen creant aplicacions mòbils per a temes sanitaris com ara l'anorèxia, la insuficiència renal o la prevenció del suïcidi infantil. HealthUp és una de les dues empreses terrassenques que participen en la 11a edició del Mobile World Congress. L'altra és Validated, especialitzada en la signatura electrònica de documents. En el cas de HealthUp, tres socis la van fundar el novembre del 2013. Desenvolupa aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. El buc insígnia és TCAP, una aplicació que permet el seguiment a distància de pacients amb trastorns alimentaris com anorèxia o bulímia. TCAPP, TCAP, serveix per adquirir dades de pacients amb trastorn de conducta alimentària, del dia a dia dels pacients, i proveir aquestes dades al metge, terapeuta o psicòleg que els hi fa el seguiment. Seguim la teràpia cognitiva conductual i en TCAP ara mateix estem en fase de validació clínica. El nostre objectiu d'aquí a l'estiu és tenir més de 1.000 pacients fent servir l'aplicació i d'això va l'assaig clínic. Després d'aquest primer planeta n'han sorgit d'altres. Aplicacions per a pacients amb insuficiència renal crònica per prevenir el suïcidi infantil o per a la recuperació cognitiva, entre altres. Aquesta empresa jove amb 9 treballadors és la segona vegada que participa al Congrés de Barcelona amb estand propi, de la mà d'Acció, l'Agència per a la Competitivitat de la Generalitat de Catalunya. És quasi indispensable, nosaltres és la fira. I hem estat a altres fires més especialitzades del sector i no ens han aportat pas tant rèdits com ens ha pogut aportar el mobile, tant a nivell de visibilitat com a nivell de contactes fets. I esperem poder no només presentar les nostres solucions per trobar potencials clients, sinó també trobar potencials inversors i potencials socis que ens puguin ajudar a internacionalitzar l'empresa. Aquesta startup desenvolupa aplicacions per a teràpies cròniques o de llarga durada en col·laboració amb diferents hospitals públics i clíniques privades de Catalunya i Espanya i esperen irrompre amb força al mercat de Finlàndia i Regne Unit. Doncs 100% d'ocupació als hotels de Terrassa pel Mobile World Congress de Barcelona. L'hotel Don Cándido, el Terrassa Park i l'hotel La Mola estan plens de persones vinculades al Congrés. Els tres establiments ofereixen un servei d'autocar gratuït que trasllada els clients a la Fira de Barcelona. El Congrés de Telefonia Mòbil, el Mobile World Congress, més important del món, que manté des de fa més d'una dècada la seva cita a Barcelona, arrencava, com dèiem, aquest dilluns al matí. Dura 4 dies. Parlem ara de la festa dels Tres Tombs que s'ha pogut viure aquest diumenge a la nostra ciutat. Malauradament, una dona resultava ferida de gravetat aquest diumenge durant aquesta festivitat dels Tres Tombs. La Janet, veïna de Vacarisses, queia del cavall just abans de la sortida a Can Boada. La noia va haver de ser evacuada a un hospital amb un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques. Carros, carruatges i cavalls han tornat a desfilar aquest diumenge al matí per l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla de Gara amb motiu de la tradicional festa dels Tres Tombs. Les passades han començat amb retard com a conseqüència de la caiguda d'una Janet des d'un cavall just abans de la sortida i que ha hagut de ser evacuada amb un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques. La Janet, veïna de Vacarisses, ha resultat ferida de gravetat. La festivitat, organitzada pels Amics de Sant Antoni Abat, protector dels animals, ha tingut el tret de sortida al dipòsit d'aigües de Can Boada i ha finalitzat al Centre Cultural després de fer dues passades per la Rambla. Aquesta tradició centenària, que aplega carruatges d'arreu, vol recordar la dependència que es tenia dels animals de càrrega, sobretot pel que fa al transport de mercaderies. Poder veure doncs, com feia el traginer, com transportava les mercaderies, no? Vull dir, els carros aquests grossos que porten el seu pes, no ho simulen, sinó que porten el seu pes de palla, de sacs. Vull dir, és una oportunitat única, almenys un dia a l'any, doncs, que la es pugui veure. No? Ho dèiem al president dels Tres Tombs l'altre dia que ens vam reunir, que em va explicar més o menys com seria tot l'acte, tot l'esdeveniment. Que aquest binomi entre ciutat i cavall sempre funciona i, bueno, insisteixo, no? Tots els nens, tota la gent de Terrassa s'aboca al carrer. Enguany ha tornat a desfilar el carruatge més que centenari de la cervesera d'Am, que només circula en ocasions puntuals. I com a novetat,
ha destacat l'encapçalament de la rua amb els cavalls i genets del cos dels Mossos d'Esquadra. Canviant de tema, els centres educatius han iniciat les jornades de portes obertes per al curs vinent. Les visites, que s'allargaran fins Setmana Santa, estan programades en dies diferents per a cada centre educatiu. D'aquesta manera, les preinscripcions es podran fer des del dia 30 de març fins al 7 d'abril. Triar escola o institut per als fills és una de les preocupacions per a molts pares i mares en aquestes dates. I és que tot just aquest mes de febrer els centres educatius han començat a obrir les seves portes per mostrar les instal·lacions i els projectes curriculars que duen a terme. Les visites que s'allargaran fins Setmana Santa estan programades en dies diferents per a cada escola. D'entre els centres que han obert les seves portes aquest cap de setmana, l'Institut d'Educació Secundària Montperdut ha rebut familiars i futurs alumnes amb els millors anfitrions possibles, els professors i els mateixos alumnes del centre. Aquestes últimes dues setmanes nosaltres hem anat a les seves escoles a presentar el projecte, però clar, ara és el moment de veure les instal·lacions. Per tant, la informació que ja tenien d'aquestes dues últimes setmanes, més la que han pogut gaudir del dia d'avui, serà el que els ajudarà a prendre una decisió pel futur educatiu del seu fill o filla. D'entre les qualitats que fan decidir els pares per una escola o una altra, destacant la proximitat a casa i el projecte educatiu. Faran primer de l'ESO, aquí al Montperdut, i a veure, la primera lecció d'aquí del Montperdut és perquè a la seva escola, a Roser Capdevila, tenen la mateixa educació, la mateixa. A veure, són d'ambients, de projectes, i bueno, és una mena d'educació especial. Un cop fetes les visites pertinents, arriba el torn de la preinscripció, que enguany serà just després de Setmana Santa. D'aquesta manera, des del dia 30 de març fins al 7 d'abril, s'admetran les sol·licituds per al nou curs escolar. No deixem l'àmbit educatiu. Els nens i nenes de l'escola Bressol La Casona han participat en un taller amb l'artista Rat Soriano, on han pogut pintar com ho feia Romà Vallès. Els petits han pintat amb diferents tècniques, com les que feia servir el desaparegut artista contemporani que va deixar el seu llegat al Centre Cultural. Pintar com ho feia Romà Vallès. Això és el que han experimentat els infants de l'escola Bressol Municipal La Casona al barri del Roc Blanc. De la mà de les seves educadores i de l'artista terrassenca Rat Soriano han participat en aquest taller que porta per títol A prop de. Amb petits grups de 6 nens i nenes han pintat amb diferents tècniques com les que feia servir el desaparegut artista contemporani que va deixar el seu llegat al Centre Cultural. Perquè els estem ensenyant que no sempre s'ha de pintar amb pinzell i pintura. Val? Com ara heu vist, no? Algunes imatges que inclús el nen ha acabat amb les mans. No? Per què? Perquè clar, el tenir matèria, el tenir sorra, pols de marbre, en aquest cas, no? Clar, els nens s'esplaien i això és el que ens interessa moltes vegades. Pintaran amb esponges i amb aigua i quasi que renten més que pinten. No? I això és el divertit moltes vegades, que sàpiguen que existeixen aquestes coses. Aquests tallers són ja un clàssic per a les escoles Bressol i centres de primària de Terrassa. En els darrers 11 anys s'han treballat diversos artistes de renom en activitats adaptades a les edats dels alumnes. Aquest taller sobre Romà Vallès també s'està realitzant a les escoles Bressol, Vallparadís i Coloraines. El proper curs la proposta estarà inclosa a la guia d'activitats del Servei d'Educació de l'Ajuntament i els centres educatius interessats la podran sol·licitar. De moment, el resultat d'aquests tallers, 12 quadres, 4 per cada escola Bressol, s'exposarà a partir del 8 d'abril al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. Les obres s'acompanyaran de fotografies del procés creatiu d'aquests joves i intrèpids artistes. Les farmàcies terrassenques han tornat a sumar-se a la recollida de medicaments. Sota el lema «Dona un medicament per a qui ho necessita», voluntaris repartits per 18 farmàcies han animat els ciutadans a comprar medicaments sol·licitats per entitats assistencials, com ara la Fundació Busquets. Durant tot el matí, un degoteig de persones han passat per les farmàcies per col·laborar amb la novena recollida de medicaments impulsada per l'ONG Banc Farmacèutic. Sota el lema «Dona un medicament per qui ho necessita», voluntaris repartits per diferents farmàcies han animat els ciutadans a comprar alguns dels 50.000 medicaments sol·licitats per les entitats assistencials sense ànim de lucre amb les que col·labora el banc. Existeix aquesta pobresa farmacèutica, que hi ha gent que necessita medicaments i productes sanitaris, i és un bon dia perquè la gent col·labori, sigui solidària,
passi per les farmàcies i agafi un dels medicaments o productes sanitaris que tenim a disposició de les entitats que ens ho han demanat. Estem recollint medicaments que no precisen prescripció mèdica, per tant són medicaments com paracetamols, ibuprofens, antihistamínics. Concretament a Terrassa, que fa 4 anys que participa en l'iniciativa, s'han sumat aquest dissabte 18 farmàcies i uns 40 voluntaris. La Fundació Busquets, l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i la Fundació Alba són les entitats terrassenques a les que aniran destinats els medicaments recollits. Molts ciutadans no sabien de l'existència de la campanya, però la resposta ha estat molt positiva, tant pels que ja portaven el granet de sorra amb un medicament com pels voluntaris. Fa un parell d'anys que tinc com alguns amics i tal que ho havien anat fent i aquest any vam dir, bueno, va, perquè no ens apuntem, i juntament doncs, ens van anar passant la informació, una amiga que ens va insistir perquè va, apunteu-vos, que va molt bé, i a més és per la Fundació Busquets. Nosaltres en concret en aquesta farmàcia vam dir, doncs va, ens animem. Pels que encara vulguin col·laborar-hi, al llarg de la setmana les farmàcies adherides continuaran recollint medicaments, això sí, han de ser comprats al mateix establiment. Com ha de destacar, durant la jornada de dissabte s'han aconseguit al voltant de 16.000 medicaments a Catalunya i durant tota la setmana s'espera arribar als 20.000. Moment ja pels esports per repassar el que ha donat de si el cap de setmana esportiu a la nostra ciutat, el més destacat. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Es repeteix la història, sí. Plou sobre mullat i de nou el Terrassa que continua amb resultats negatius. No guanya des de l'any passat. Sí, des d'aquest famós partit que hem recordat més d'un cop a l'informatiu, des d'aquell partit contra el Morell, 0-1 en gol de Jou, que el Terrassa no suma els 3 punts en aquest nou campionat de la tercera divisió. Bé, podem dir com a novetat és que Xavi Arnau, el que faltava per arribar al defensa, ja s'ha incorporat a la disciplina de José Luis Duque i podria debutar el proper dissabte al camp del Cerdanyola. Però bé, el que tu dius és la bona notícia i la dolenta és aquesta dinàmica de resultats del Terrassa. I és que els agarencs no troben l'antídot a la seva crisi esportiva i continuen sense conèixer la victòria aquest 2016. I va ser la muntanyesa, un aspirant a l'ascens, qui es va emportar els 3 punts de l'Olímpic. Un solitari gol de l'exterracista Pere Sagarra en el segon temps agreuja la situació del conjunt de Duque. Els jocs de descens es mantenen a 5 punts. La crisi del Terrassa Futbol Club s'agreuja. Ja són 8 setmanes sense conèixer la victòria. Aquest diumenge ha caigut per 0-1 amb la muntanyesa a l'Olímpic i continua perdent llocs a la classificació. Els de José Luis Duque són ara 14ens, tot i que les places de descens es mantenen a 5 punts. L'equip agarenc era conscient que la visita dels del Nou Barris, que ja són segons de la classificació, era tot un examen de cara a canviar la dinàmica de resultats. Un xut de Chele als 8 minuts, que s'ha estavellat al travesser, podia haver canviat el signe del partit. De fet, el Terrassa ha sortit a buscar la porteria contrària i una falta llançada per Burgos ha estat a punt d'inaugurar el marcador, però Tato Burgada ho ha evitat. Una acció individual de Joan Grassa, que ha portat el porter visitant, i una rematada d'Estrada que ha sortit per sobre el travesser han estat les últimes accions de perill d'un Terrassa que mereixia haver marxat al descans amb avantatge. La muntanyesa, en canvi, ha aprofitat les poques ocasions que ha tingut i en el minut 56, un cop de cap de l'exterracista Pere Sagarra ha significat l'únic gol del partit. El defensa no ho ha celebrat per respecte a la seva antiga afició. Els visitants han pogut ampliar les diferències poc després, però Carlos ha estat providencial en un xut de l'eix del Mau. Boniquet de falta ha pogut empatar, però els 3 punts han viatjat cap a Barcelona. Hemos estado cerca de su área. Sí, sí que es verdad que los primeros 20 minutos hemos estado un poquito mejor que el resto del partido. Pero poco a poco ellos nos han ido comiendo terreno, más que con su fútbol, con su manera de defendernos. Y nosotros no hemos dado esa velocidad que hoy necesitaba el partido para que ellos no se organizasen tan bien como lo han hecho. Y al no tener esa velocidad y no tener las ideas claras, pues la verdad es que no hemos estado, digamos, no hemos hecho un buen partido y al final, pues bueno, el resultado negativo. El Terrassa, que només ha sumat 2 dels últims 24 punts possibles, visita dissabte al Cerdanyola. Bones notícies pels equips agarencs d'Uquier van la represa de la Divisió d'Honor. En categoria masculina, victòries per la mínima d'Atlètic i de Club Egara, que van guanyar per idèntic en resultat a tenis i a taburiente, respectivament. Victòria en patiment, la que ha aconseguit aquest diumenge l'Atlètic davant el tenis de Santander en la represa de la Lliga a la Divisió d'Honor masculina.
El conjunt de Roger Pallarols ha acabat guanyant 2-1, però ha hagut de remuntar un marcador advers. Els de Can Sales han disposat d'ocasions per marcar al llarg dels dos primers quarts. Ignasi Guerrero ha xutat per sobre de la porteria i Álvaro Floranes ha evitat amb les seves aturades el gol de Dani Malgosa, però l'equip cantabre també ha posat l'Atlètic en moltes dificultats. El seu ordre defensiu i les ràpides sortides al contracop han generat perill i en una d'elles Pedro López Alonso ha fet el 0-1 en el minut 26. Abans del descans, els agarencs han pogut empatar en un penal córner, però ni Marc Sallés ni Guerrero en el refús posterior han estat encertats. A la represa, l'Atlètic ha donat major velocitat al partit i ha tancat el rival a la seva àrea. Fruit de la seva insistència, ha arribat el gol de l'empat en el minut 34. El penal córner llançat per Roc Oliva el desvia Albert Beltrán per fer l'1-1. Abans de finalitzar el tercer quart, els de Pallarols han pogut fer el segon, però aquest cop la jugada d'estratègia en el penal s'ha estavellat al travesser. Finalment, l'Atlètic ha obtingut el premi de la victòria en un xut directe de penal de Jordi Carrera. Buscàvem una mica pujar intensitat, que es veiés diferència entre la preparació que hem pogut fer nosaltres i la que m'imagino que han pogut fer ells, i la veritat és que hem començat molt forts, però al veure que xocàvem una vegada darrere l'altra amb un equip doncs, molt defensiu a darrere, doncs, ens ha fet perdre una mica els nervis, i a més, amb l'única arribada que han tingut quasi tot el partit et fan gol, o sigui que llavors han vingut nervis, imprecisions, però penso que la segona part ha sigut molt diferent. Hem jugat més tranquils, més amb cap i amb alguns canvis que hem fet que ens han funcionat i hem aconseguit capgirar el marcador, que evidentment ara és l'important. Nosaltres no podem regalar cap més punt. L'Atlètic es manté tercer amb 22 punts. 6 més té la cara, que continua segon després de guanyar 1-2 al camp del Taburiente. I en categoria femenina, triomf també per a Gara i Club Deportiu Terrassa. Les ratllades van haver de patir, però al final van guanyar per 1-0 al tennis. Les del Pla del Bonaire, en canvi, es van emportar 3 punts molt valuosos de la seva visita a Canàries en derrotar 0-2 al Taburiente. El retorn de la Lliga, després de 2 mesos aturada, ha estat a punt de passar-li factura a l'equip femení del Club Egara. Les ratllades han hagut de suar de valent per desfer-se del tennis per 1-0. Les càntabres, últimes amb només 2 punts i sense conèixer encara la victòria, han merescut puntuar en la seva visita al Pla del Bonaire, però un solitari gol de Karina Domingo en el tram final ha acabat donant els 3 punts a l'Egara. El tennis ha sorprès amb el seu plantejament arriscat, amb una forta pressió defensiva que les de Nacho Fernández no han sabut superar. De fet, les visitants han posat setge a la porteria local i només la falta de punteria i la portera ratllada han evitat el gol. L'Egara només ha creat perill en jugades de penal, però Maria Tost tampoc ha trobat la manera de superar la portera del tennis. A la represa s'han equilibrat les forces i tots dos equips han disposat de clares ocasions per inaugurar el marcador. Quan tot semblava indicar que els punts es repartirien, una acció d'oportunisme de Karina Domingo a 6 minuts per al final ha acabat donant el triomf al seu equip. No jugamos bien, la verdad que no tuvimos un juego asociativo muy bueno. Creo que tenemos mucho para mejorar. Esta segunda parte de la pretemporada no fue del todo buena por el hecho de que teníamos jugadoras en sala, jugadoras con la absoluta. Son 2 meses de parón desde el último partido. Bueno, y querés hacer en un rato o en 60 minutos lo que hace 2 meses no estás haciendo. Y bueno, eso lleva a que tenés nervios, ansiedades. Bueno, el que mejor lo gestiona es el que se lleva al resultado final. El Club Deportiu Terrassa s'ha sumat a l'excel·lent cap de setmana dels equips locals i ha derrotat a domicili el Taburiente per 0-2. Tant l'Egara com l'equip de les Pedritges sumen 18 punts i ocupen la 5a i 6a posició, respectivament. I a la divisió d'honor masculina waterpolo, segon empat consecutiu del Club Natació Terrassa. Si fa una setmana el punt aconseguit a Sabadell es podria considerar com a bo, com a positiu, aquest cop els de Didac Covacho en van perdre 2 a casa davant el Barcelona. Un gol sobre la botzina de Lucas Duric va privar la victòria garenca. Un cop de dits de l'eslovac Lucas Duric en el darrer segon ha evitat que el Club Natació Terrassa sumés dissabte 3 punts davant el Club Natació Barcelona a la 18a jornada de Lliga. Al final, empat a 10 i oportunitat perduda per als agarencs d'escalar posicions a la classificació. Continuen 6ens, amb 33 punts. Els de Didac Covacho han signat una arrencada convincent, tot i la baixa d'última hora del boia Agustí Periques per grip. Álvaro Granados i Fran Sánchez han col·locat el 2-0. Els de Toni Esteller han retornat
ratllat distàncies, però la natació s'ha mantingut per davant en el marcador amb una diana d'Òscar Aguilar. En el segon quart, els terrassencs han continuat la seva línia ascendent. Fonamentat en la defensa i en les aturades d'Iñaki Aguilar, han clavat un parcial de 3-0 al seu rival amb dos gols d'Aguilar i un altre d'Oriol Rodríguez. Amb un esperançador 6-3 s'ha arribat al descans. A la represa, però, la dinàmica no ha estat la mateixa. El Barcelona, gràcies a la seva pressió en defensa, ha incomodat molt l'atac dels agrencs. Tot i això, el tercer quart ha finalitzat 8-6. Ha estat en el darrer període quan els visitants han capgirat el marcador. Un hat-trick de Joel Esteller ha situat el 8-9. Tot i que el natació s'ha quedat sense el concurs d'Òscar Aguilar, expulsat, ha sabut posar-se un gol per sobre amb les dianes de Jordi Chico i Jordi Pérez. Després arribaria sobre la botzina l'empat visitant. En aquests moments estic molt enfadat, simplement perquè hem vist que ho hem tingut, que no ens han vingut els fantasmes de la setmana passada, que l'última jugada vam tindre home a més i no vam poder ni buscar el llançament. Aquesta setmana hem tingut l'home a més final i hem fet el gol. I després ens ha faltat saber defensar aquesta última jugada. Allà cada jugador ha de ser conscient que ha d'estar amb el seu i que no ens poden guanyar la posició. Dissabte, el Natació Terrassa visita el Natació Catalunya, un equip a l'alça i que ve de guanyar la piscina del Sant Andreu. I en categoria femenina, el club Natació Terrassa va reaccionar massa tard a la piscina del Rubí, on va perdre per 8-7. Un parcial de 0-3 de les de Xavi Pérez en el darrer quart va donar emoció al partit, però va ser insuficient per sumar davant de la gran revelació de la temporada. El Club Natació Terrassa ha reaccionat tard a la piscina del Rubí i ha tornat a perdre per 8-7 en un partit en el que al final ha merescut més. Les noies de Xavi Pérez sempre han anat a remolc al marcador. Les locals de seguida han agafat avantatge amb un 2-0 que els ha permès en tot moment tenir el Terrassa a ratlla. En part ha estat possible gràcies a una inspirada Amanda Triviño, màxima anotadora del partit, amb 5 gols. El Rubí ha sabut mantenir les distàncies, però a l'inici del tercer quart, el Natació ha aconseguit un empat que ha acabat sent efímer. En l'últim quart, les locals han posat la directa i han establert el 8-4 que presagiava un final còmode. Però el Natació Terrassa ha reaccionat i un parcial de 3-0 ha posat el 8-7 a l'electrònic i els nervis al Rubí. El setè gol terrassenc, però, ha arribat a 19 segons per al final, massa tard. Les rubinenques han aprofitat l'última possessió per no deixar la bola i deixar que s'escolés el temps. Bon partit del Club Natació Terrassa davant del quart classificat, però mal resultat. Les de Xavi Pérez són penúltimes. La Lliga tornarà el 2 d'abril, després del preolímpic de la selecció espanyola. Bé, mala sort, Francesc, per les noies del Club Natació Terrassa, que continuen lluitant per no baixar de categoria. Ara mateix ocupa aquesta plaça de promoció de descens. Per la mínima, derrota a la piscina del Club Natació Rubí. I tant. T'agrada la dansa, Joan? Bé, sí. T'agrada el ballet? M'agrada, no és una de les meves passions, però sí que m'agrada veure de tant en tant. Doncs hem tingut el ballet Biarritz aquest cap de setmana a Terrassa. Molt bé, doncs ara ho veiem. Ara podem veure la notícia. Joan, gràcies i fins la pròxima. Bona nit. Vinga, adéu. Ja ha arrencat la 33a temporada BBVA de dansa al Centre Cultural. Ho feia aquest dissabte amb el reconegut ballet de Biarritz. La prestigiosa companyia francesa ens visitava amb dues peces del director i coreògraf francès Thierry Malandan. Un joc de llums combinats amb elements sonors han obert el taló de l'auditori del Centre Cultural i han donat pas a l'inici de la temporada BBVA de dansa 2016. Ha estat aquest dissabte a la nit amb la presència de la prestigiosa companyia francesa del ballet de Biarritz, que ha tornat a visitar de nou Terrassa, amb la interpretació de dues peces del reconegut coreògraf Thierry Malandan. L'espectacle s'ha encetat amb l'obra Destro, una coreografia inspirada en l'Estro Harmònic Opus 3 d'Antonio Vivaldi, l'obra concertant més coneguda de Vivaldi després de les quatre estacions. La segona part del programa l'ha obert la música de Frédéric Chopin. Presa dels seus estats d'ànim, els nocturns expressen les penes de l'amor amb la profunditat de la seva naturalesa nostàlgica. Després del ballet de Biarritz, visitarà Terrassa la Companyia Nacional de Danza. Serà el 12 de març. La plaça Vella ha estat escenari aquest dissabte durant tot el matí de la festa de presentació del conveni al que van arribar dies enrere el taller de músics de Barcelona amb el Conservatori Professional del SEM. El conveni entre el SEM i el taller de músics s'assignava el passat dimecres a Terrassa, però s'ha pogut visualitzar
aquest dissabte al matí amb un musical a la Plaça Vella, batejat com a SEM Modern Music Day. Hi ha hagut un combo de veus del taller de músics, la cercavila de la SEM Marching Band pels carrers del centre i una fi de festa amb la jove Big Band del taller de músics. També hi ha actuat el grup de saxofonistes suïssos Lises Panzer Sax and Funk. I de la música al teatre, l'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa. De teatre continua amb les seves funcions. Aquest diumenge s'ha representat la Corona d'Espines de Josep Maria de Sagarra a càrrec del grup de teatre Collonaca de Terrassa. La trama de l'obra gira al voltant del poder de ser més que els altres, de dominar amb els diners o amb el que faci falta. Amb aquest argument, el senyor de Bellpuig és capaç de passar per damunt de tot i trepitjar a tothom per salvar el seu bon nom i el seu patrimoni. Aquesta ha estat una nova representació de les 11 obres previstes, precisament l'única que estava fora de concurs i que es poden veure cada diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi i fins a finals del mes de març. La pròxima sessió serà diumenge 28 de febrer amb l'obra L'home amb qui somien les dones quan somien amb homes, de Joan Gallart, a càrrec del Centre Cultural i Recreatiu Pineda de Mar. Si la gent diu que sóc la més tensada del meu oncle. Si és ben clar que feu el joc que ell imposa... Està clar, per invalidat, no sóc ningú. Aquesta vegada jo us demano que vingueu aquí a casa. I marxem amb música. La nova Jascava ha estat l'escenari aquest dissabte a la nit de la presentació del nou treball de Blau Mut, titulat El primer arbre del bosc. Aquest nou àlbum proposa un pas més del grup tant a nivell de producció com a nivell de complexitat sonora. De fet, les entrades per aquest concert de dissabte estaven exaurides. Amb Blau Mut acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, l'actualitat poden seguir-la a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona nit.